La veritat és que és l'últim pleno ja d'esta part de la legislatura d'enguany. Ha sigut un pleno prou tranquil. Està, com altres, per la nostra part, Ciutadans, el que ha presentat ha sigut una moció perquè s'arregle el carrer Santa Rita. Tenia una séquia que, baix el nostre punt de vista, a l'estar més baix del que s'ha d'asfalt del carrer, és un perill per als automobilistes i pels propis peatons. Per aquí, aquesta zona del poble, precisament, està molt mal alumbrat. Afortunadament s'ha aprovat, esperem que durant l'any, a no ser possible l'any que ve, a principi de l'any, se prenguin mesures perquè no ocorrisca ningú accident, i per lo demés, bueno, pues ha sigut un ple prou tranquil. Desgraciadament el tema de Miguel Ángel Blanco no s'ha aprovat. Nosaltres en el seu moment varen demanar a l'Ajuntament en el dia del seu 20 aniversari que se ficara una pancarta. L'excusa de l'equip de govern va ser que no n'hi havia temps material per a ficar la pancarta. Per un altre costat, crec que n'hi ha gent que intenta polititzar el tema. Nosaltres no ho vulguem polititzar. Per nosaltres Miguel Ángel Blanco va ser un antes i un després. Ens estranya també que des de l'Ajuntament no se donarà el discurs que se va aprovar en la Confederació de Municipis. I ara, per contra, pues, bueno, s'ha intentat aprovar un acord. Nosaltres haurem volgut que fora per unanimitat, bé en nom de Miguel Ángel Blanco, bé en nom de totes les víctimes del terrorisme, perquè nosaltres estiguem posicionats en que tota la gent té el mateix dret, sí que és de veres que Miguel Ángel Blanco, pues, històricament, representa un antes i un després, no perquè siga del PP ni perquè siga d'unes idees concretes. No d'una manera, ho hem intentat per tots els costats, hem estat nosaltres intentant negociar en uns i en altres, però bueno, la bona qüestió és que ha sigut que no, però la gent sabrà per què. Pues jo crec que el més destacable o el més important a valorar del plenari que hem tingut avui és el vora 2 milions d'inversions, com ha informat l'alcalde, que anem a executar en els pròxims mesos, abans que acabi l'any, principis de l'any que ve. Una sèrie d'inversions i d'infraestructures que venen de la mà dels veïns, des del Consell de Participació Ciutadana, i que van a reportar molt de benestar als nostres veïns, pues des d'una part important de renovació de voreres, la renovació del col·lector del Barranc d'en Mandor, que ens estava donant molts problemes, i altres infraestructures molt necessàries per al nostre municipi. Bueno, pues hoy hemos presentado una moción para que se pudiera hacer accesible el cine de verano, que no solo se utiliza para cine de verano, sino que se hacen varias cenas y diferentes actos a lo largo del año para personas con movilidad reducida, ya que varios vecinos nos han mostrado su disconformidad con no poder acceder a todo el cine de verano. Al parecer no es una prioridad de este gobierno municipal, por lo cual nos lo han rechazado. Ha venido algún vecino que se ha mostrado bastante enfadado en ruegos y preguntas. Y luego hemos presentado también una moción para crear un espacio público en reconocimiento al espíritu de Ermua y a Miguel Ángel Blanco, concejal popular, pero bueno, político, en fin, asesinado por la banda terrorista ETA, la cual tampoco ha prosperado. Y estamos de acuerdo con que se hagan reconocimiento a todas las víctimas del terrorismo y de violencia de género y todas las que haya, pero creemos que Miguel Ángel Blanco es un adalid del fin del terrorismo que unió a todos los demócratas en contra de la banda terrorista. Por lo demás, hay unas modificaciones de crédito y una serie de subvenciones por parte del equipo de gobierno que consideramos que se podían haber adecuado mejor a la necesidad, sobre todo de nuestras urbanizaciones, ya que, por poner un ejemplo, hay una renovación de aceras donde se va a invertir absolutamente toda la renovación de aceras que va a hacer este ayuntamiento en un año en media calle de Montesol. Entonces, queremos que se haga un plan para que se empiecen a renovar todas las aceras de las urbanizaciones y se trate a las urbanizaciones exactamente igual que al resto de vecinos, ya que pensamos que, teniendo el IBI más caro de toda la provincia de Valencia, deberíamos recibir unos servicios acordes al IBI que pagamos. Y luego quería hacer una aclaración sobre las declaraciones del alcalde en el anterior vídeo del pleno que hizo la Aliana TV respecto al polígono industrial, ya que lo que se dice no es del todo cierto. El Partido Popular quiere que se abra el polígono industrial, pero lo que quiere es ponerse de cara de los vecinos y de las reclamaciones que han hecho todos los afectados, ya que prácticamente se han desestimado absolutamente todas y se ha dado la razón absolutamente siempre
al agente urbanizador, que es una empresa quebrada, que debe dinero a mucha gente, a los bancos sobre todo, y no entendemos por qué no hay que dar la razón a los vecinos, poner el polígono en marcha, pero que en vez de tener que pagar 300.000 euros, puedan incluso recibir hasta 1 millón de euros que les debe la empresa concesionaria. Gràcies. Bé, aquest és l'últim ple del curs polític, perquè vull recordar que el ple del mes d'agost no és hàbil en quant a plens, o sigui que ja ens retomarem en l'activitat plenària en el mes de setembre. Per tant, era un ple un poc més llarg de, més llarg de l'habitual, perquè tenia més punts en quant a mocions i propostes i totes entenem que els grups hagin aprofitat aquest últim mes per a fer les seues propostes. En quant a... Vull recalcar que per a nosaltres és molt important anar a acord del govern del Botànic en quant a el blindatge de la filosofia. Nosaltres entenem que des del Consell s'ha de prioritzar la filosofia com a assignatura perquè una llei orgànica estatal la va derogar, que és la LOMQE. Entonces, en aquest motiu, nosaltres hem fet una esmena, també sabent i siguen responsables dels temps, perquè fer les coses conforme es diu, es marca els tempos de pressa i correguents, ja sabem que acaba moltes vegades, malauradament per alguns, en processos de tribunals, que tampoc entenem que siguin necessaris, perquè no anem a utilitzar políticament una cosa que creguem que és necessària per a la ciutadania, com és l'ensenyament ètic de les persones, en quant a filosofia. Després de la resta, sí que m'agradaria fer una menció especial a la moció que ha presentat el Partit Popular, a les dues mocions que ha presentat el Partit Popular, una en quant a l'accessibilitat del cinema d'estiu. Jo crec que hem de ser sensibles en les persones amb discapacitats o amb mobilitat reduïda, perquè accedir a recintes públics és important. També hi ha que tindre clar que fa 40 anys que tenim la terrassa d'estiu en marxa almenys, o això vam dir l'any passat, per tant, la normativa no era aplicable en aquest moment. Tots hem tingut i tenim persones que pateixen situacions de diversitat funcional i per tant, hauríem de prioritzar aquestes coses. El que passa és que fer accessible tot el cinema d'estiu quan la seva activitat principal és la de cinema és molt més complicat. Sí que sé que té moltes sensibilitats i des del nostre grup les entenem. El que passa és que també volem que la gent també sigui responsable. Altres usos que siguin diferents als de cinema d'estiu, per a baixar la platea i totes aquestes coses, doncs també pensem que és bo que la gent i la ciutadania, associacions que demanen aquest espai, sàpiguen en quines condicions està i si pensen que va poder assistir algú en aquestes característiques, que tal volta és millor acoplar-se a un altre espai la seva activitat, si la sensibilitat és aixina, o almenys l'Ajuntament que aixina ho indique. I ahir anem a treballar per a que siga així, que la informació en quant a l'accessibilitat total dels espais, per lo menos la ciutadania la tinga, ja que fer accessibles tots els espais entenem que per normativa és més complicat, com ha explicat la companya d'Urbanisme. En l'altre aspecte, en la de les víctimes del terrorisme, nosaltres no estem disposats a fer d'una víctima per damunt de la resta. Entenem que víctimes són totes. També volem incloure les víctimes de la violència de gènere perquè totes les víctimes, totes les dones assassinades, són una lacra social i com a tal volem que siguin incloses també. Ja ho he explicat en la meva intervenció en quant a aquest punt, entonces no afegiré res més. Sí que entenc que la sensibilitat enfront a Miguel Ángel Blanco, el que no vull és que se pense que estem en contra de i no li llevem mèrit a ninguna víctima, el que no volem fer-ho és en detriment de les altres. De la resta, bé, esperem que les accions continuen amb diàleg i tots els grups intentarem obrir-se cada dia més i millorar en quant a la transparència i a la comunicació en tant i quant ens afecte com a equip de govern. És l'únic compromís que vull fer des d'ací.